Si fos jove i tornaria, potser encara m'hi faria més, encara gravaria més coses de les que he gravat ara, que ara em sap greu no haver-les gravat, però no, això sí. No, és una cosa que... I ara, esclar, això que deia, que la majoria d'aquests, els que hi hem sigut sempre, dels que hi hem sigut sempre, en quedem tres. Però dels tres, l'únic que quedo, que sóc jo, que és que he intervingut inclús amb les reunions d'ajuntaments, amb les reunions de la Diputació, com que era de la Junta, i en canvi els altres dos, que són, eren, que venien a treballar, sempre van venir. Però jo sóc l'únic que quedo que ho he viscut tot, des que es va començar fins que es va acabar. I anàvem el dissabte i el diumenge, quan obríem allò que es veu que anem a desmuntar el padronet, quan traiem la llum, els fils del llum, tot això ho fèiem dissabtes i diumenges, cada dissabte i cada diumenge. Poder durant, poder 20 o 25 anys, llavors vam deixar els dissabtes, llavors hi anàvem els diumenges. Jo em sembla que almenys 50 persones seguríssim, més, Perquè el dia que em programàvem, fins a 30 persones havien sigut. El dissabte, és que el programàvem fèiem sempre el dissabte, Però fins a 30 persones havien sigut, vol dir, i llavors n'hi havia molts que havíem, com vam anar a desemboscar la vall, també va venir gent que llavors la cartera no venien, vull dir, hi havia una 50 persones seguríssim, si no més, L'única cosa que ens podia privar és que hi hagués neu i no poguéssim pujar, una vegada ens havíem trobat, però si no, estiu i hivern, tot ho fèiem. La carretera aquesta, tenia d'anar de l'Hort d'Ortre, de dreta cap a l'estal de mal govern. Però, com que hi havia un repatxon bastant dolent, l'amo de l'Hort d'Ortre no va posar cap problema per baixar fins per allà a l'Alzina Bonica. Llavors això va pujar a 2 milions de pessetes, perquè el pressupost era d'un 1.800.000, jo he dit 800, m'he equivocat. 1.800.000 i va pujar a 2 milions de pessetes, llavors aquell temps. Però esplanar la carretera sola, sense cunetes i això, llavors nosaltres a partir de llavors vam anar fent cunetes, anar fent de mica en mica, i per això va ser tots aquests anys que hi vam treballar-hi. Sí, sí. I l'anècdota que vull explicar és perquè vam haver d'avalar, i jo vaig avalar i no tenia res. Vaig avalar sense... L'única cosa que tenia en nom meu era un Citroën que tenia amb ell allà a l'empresa, perquè l'empresa era el meu pare, i jo aquí estava de la meva, del meu sogre, i d'això. O sigui, no tenia res i vaig avalar 1.800.000 pessetes. Si a casa hagués arribat al cas, no sé si m'hauria fotut a la presó o... Però bueno, però la qüestió és que es va pagar tot, i es va pagar tot en donatius, perquè no vam, aquí no hi havia cap subvenció. La Diputació que va subvencionar va ser la restauració de l'ermita. Això sí que ho va pagar tot la Diputació. Però tot el que és la carretera i tot al voltant del santuari i tot això, ho vam fer nosaltres. Inclús l'església, restaurar l'església, les pintures, el terra nou i tot això, ho vam tenir que pagar nosaltres perquè la Diputació ja havia acabat el pressupost. Vol dir que, no ho sé, jo em faria el que em faria gràcia saber els milions que s'han arribat a gastar, però molts, perquè asfaltar la carretera mateix, llavors jo al principi me'n recordo, les primeres cubes que venien, valien 5.000 pessetes, que hi havia gent que pagava una cuba, una cuba, 5.000 pessetes, i les últimes que d'això ja valien 60.000 pessetes, les últimes que tiràvem, pescava durant molt temps que anàvem pujant, vol dir que això ha canviat molt. El primer que va fer la Diputació va ser restaurar la teulada, que la teulada s'anava, queia. Vol dir que si no hi hagués hagut la carretera, la Diputació no hauria fet les obres. I si no hagués fet les obres, Bellmunt seria aterrat. Ara actualment seria aterrat Bellmunt. I gràcies a la carretera, això que hi vam tenir moltes pegues, vam sortir molt al diari, però nosaltres vam fer una política de no dir res i anar fent. Sortien escrits al diari, nosaltres no dir res i anar fent, i amunt, i amunt, i amunt, que diguessin el que volguessin. I com que aquest mossèn, que mossèn Jaume Reixac, que era de l'Opus, també ens havíem escrit allà escrits contra l'Opus, bueno, les muntanyes ploren, i bueno, algun sabotatge, a més vam fer una vegada amb la màquina, hi havia una retro que tenia allà al padronet, que li van tallar els cables elèctrics, aleshores tenim una pastera, aquesta pastera que es veu que treballem, que ens la van estimbar al padronet, i coses d'aquestes. Però bé, nosaltres no dèiem res i amunt, i amunt, i amunt. I així es va acabar la carretera bé.